proposta d'incorporar-me a la junta directiva des del moment en què em truca el president Tamayo, sobretot perquè sóc una persona que des que em vaig ficar en el món de l'ensenyança del tennis he tingut passió per això i me'n dono compte que és justament el que ha faltat els últims anys, no? tant a nivell federatiu com en el meu entorn de treball, no tant més pròxim, perquè sempre he estat en un entorn de treball molt apassionat i molt familiar, però sí que a nivell provincial he trobat a faltar molta implicació, no? I això sempre et fa bullir una miqueta la sang. I clar, quan el president et diu «Carles, ostres, pel teu perfil he pensat què et semblaria...» Ostres, un orgull molt gran, primer de tot, un gran sentiment de responsabilitat després i sobretot doncs preguntar en què puc aportar jo, no? I justament doncs, el que se'm va dir és el que jo crec que se'm dona més bé, que és aportar la meva opinió, les meves idees sobre el tenis base, a peu de pista, la feina a peu de pista, que crec que és per on comença tot, no? Els clubs petits, els clubs grans, totes les entitats que es dediquin al tenis comencen per la base. A la nostra província doncs, hem tingut grans referents, hem treballat molt bé, però ens ha faltat implicació, per la part institucional. No? I el poder aportar el meu granet de sorra a tot això doncs és el que em va fer dir que sí amb aquesta gran il·lusió i també aquest gran sentit de la responsabilitat. Diferències entre el Carles tècnic i el Carles directiu no n'hi ha perquè la meva visió de la pista i quan he estat dirigint escoles de clubs de tennis de Girona, que encara hi estic, doncs sempre és una postura, jo crec, molt proactiva, no? Que és estar al costat de les juntes directives, estar al costat de l'alumne, estar al costat dels pares dels alumnes, o sigui, mires de tocar tots els pals possibles perquè aquell club funcioni, no? Ajudar en el dia a dia, mires que hi hagi vida social, mires d'apropar-te a les escoles del poble, mires d'estar bé amb la regidoria d'esports del poble on tens el club, o sigui, ja mires de fer sinergies, no? De muntar sinergies entre totes les parts relacionades amb el tenis, amb el club de tenis, amb la vida que es faci esportiva dins del club de tenis i també no t'oblides de la part social. És una figura que ve a suplir unes necessitats que hi són, que són reals. Les delegacions, jo crec que són uns estaments que neixen per justament donar visibilitat, donar veu als clubs d'arreu de Catalunya. És la manera que té la federació de poder arribar fins a tot el territori català, no? I si ens ho plantegem al revés, que és a dir, els clubs que podem aportar al conjunt del territori català és quan anem bé. O sigui que és el model territorial que jo crec que senzillament hem de revisar, ens hem de reestudiar, hem de crear gairebé de nou, no? I amb això hi entren els clubs, que són els que cap i a la fi qui té la responsabilitat, qui ha de tenir la veu per escollir quin és el nou model territorial. Un model territorial 2.0, modern, dinàmic, que sigui capaç d'arribar fins al club i que el club sigui capaç d'arribar a la federació i que tots ens aportem. A nivell esportiu s'estan fent les coses molt bé des de ja fa un temps. I dic molt bé perquè s'han introduït coses noves. El supertenis en totes les seves vessants ho trobo molt interessant. Era una necessitat que teníem els clubs per començar a donar sortida a nivell d'una competitivitat sana i formativa en els nens i nenes més petitons. I va molt bé perquè la veritat és que hem donat vida als clubs, les famílies han col·laborat moltíssim i crec que hi ha una participació més que notable. Centres de referència. Ostres, el que abans en dèiem, els centres de tecnificació. Amb en David Canudes, la veritat és que tenim un bon fitxatge. Estic molt content de la feina que fa. Jo sempre li dic quan estem junts que la veritat és que ha portat com una energia nova, no? Noves propostes. He tingut l'oportunitat de viure'l també com a entrenador i tenir-lo d'interlocutor i proposa. No és invasiu, o sigui, respecta molt la feina del tècnic, però a la vegada proposa. En la línia de reformular, d'apostar per les coses que donen identitat pròpia al territori, nosaltres al provincial
Dic el provincial perquè per nosaltres les nostres competicions internes de Girona, ostres, són molt importants. Té una part emocional molt gran, no? Tenir un campió provincial en el teu club o campiona o ser campions per equips de la categoria que sigui, ostres, és un orgull molt gran guanyar un provincial. En la línia no de suprimir-lo o de diluir-lo, sinó d'emfatitzar-lo, s'ha fet una proposta molt interessant, que és dir, ostres, tinguem la prova individual del provincial, però a més tinguem 2 o 3 proves que siguin puntuables per un màsters final, i així tindrem un campió provincial i un màsters gironí, un mestre gironí però de cada categoria. D'aquesta manera, en comptes de tenir un xip que ens centralitzen, tenim un sentit de que ens integrem tots, no? I de que el nostre valor afegit, que eren els provincials, de cop i volta passen a integrar-se amb la figura d'aquest màsters, amb un conjunt de tot Catalunya en el qual cada província té el seu campió de màsters o els seus classificats que després jugarien un màsters de Catalunya i per tant tindríem un mestre els mestres catalans, no? Crec que és molt maco i que preserva la identitat de cada territorial i a la vegada després ens globalitza, no? Ens unifica a tot Catalunya, no? Però cadascun aportant el seu granet de sorra, no? Però és molt xulo. Girona, dins del territori del conjunt de Catalunya, és percentualment el territori que més equips presenta a la Lliga Catalana. Hi ha una tradició de competició per equips impressionant. És estrany estar en un club de tenis de Girona i que no vegis les copes exposades en vitrines o en estanteries dels campionats que s'han guanyat a nivell provincial per equips i a nivell de Catalunya, no? Hi ha molta implicació, hi ha molta passió per la competició per equips a Girona i per mi és un orgull a aquestes alçades, no? Després d'haver-ho viscut tants anys com a entrenador, com a tècnic, com a capità, poder exercir de portaveu provincial i poder anar als clubs, que els clubs em puguin transmetre les seves inquietuds i jo transmetre-les a la Federació Catalana i ajudar amb el que sigui possible, ja sigui per dinamitzar les activitats que es facin a cada club, ja sigui per aportar idees o solucions a problemes concrets que sorgeixin a qualsevol dels clubs de Girona, no? Per mi, ja us ho dic, un orgull, un honor i treballaré tant com sigui possible dins de les meves possibilitats per fer-ho possible.